Bueno, ja sabeu el que passa, no? A la que hi ha una miqueta de canvi de temperatura, no hi ha els instruments. Sol. Bé, bé. Bé. Jo no res. I ja llet,
Els agrada tot. Molt bé, gràcies. Bueno, jo ja m'he entrenat, ja ho veieu, jugant a futbol amb la maleta com si fos Messi, perquè després faré una mica d'esport per aquí, ja us avanço. Vale, bueno, a veure, 4 coses. A veure, aquí heu sentit algunes peces que nosaltres creiem que estan emparentades amb unes altres. D'aquí, de fet, aquesta pavana, que nosaltres ho vam discutir mentre assajàvem, no és normal trobar una pavana ternària. Això no és normal. Normalment les pavanes són binàries o ternàries, potser. Com una que tocarem després. I, curiosament, l'esquema harmònic és que és calcat el de la folia. És calcat, és que és idèntic, és igual. Vegeu, no? Per exemple, potser les més famoses que la gent coneix són les folies de Corelli, les variacions, no? Potser no ho saben, sabeu què és una folia o no? És estar una mica sonat com estem nosaltres. No, segurament ve d'aquí. No, les folies, quan deien les folies d'Espanya, era una cosa tan fàcil com una roda d'acords. És una roda d'acords que té 2 o 3 variants, és com el blues. El blues és una roda de 12 acords, doncs les folies també és una roda d'acords, però que va ser popular fins a un extrem increïble, no? Llavors, al llarg del segle XVI i XVII i XVIII, hi ha molts compositors que tenen peces que o directament es diuen folia o són sobre aquest baix. Es van tornar bojos. Sí. Està clar. Està claríssim. Llavors, clar, a veure, llavors és molt semblant. Llavors la tentació és agermanar, no? Recordo que vam comentar en un assaig, dic, no podria ser això, per exemple, perquè clar, abans no hi havia discos, per cert, si veieu el meu disc, després el vull parlar. Abans no hi havia discos, no hi havia ràdio, no hi havia televisió, què us he d'explicar? Ho sabeu millor bé. Doncs llavors, clar, què passava? Com ens transmetia la música? Doncs normalment els músics anant a la cor, es feia la festa, es tocaven les peces i diuen, ¿esto qué es? Que me gustaba mucho. Pues és la folia. I llavors allà, durien ser a Espanya, suposo, doncs durien tocar unes folies i unes pavanes. I potser algú es duria equivocar, m'ho estic inventant, però és una possibilitat. I llavors van dir que la pavana era la folia, i la pavana, bueno, és igual, el que hem dit abans, per tornar-se rojos. Sembla el mateix tema, sembla realment la mateixa peça, però versions diferents i amb noms diferents. Deixem-ho matat aquí. I després hem tocat també, per exemple, de Luis Venegas de Nestrosa, que d'això també hem de parlar. La peça aquesta de les diferències de les vaques. Guárdame les vaques, era una cançó. Era una cançoneta, Una cançoneta. Segurament. I llavors diferent, que la paraula no se sabe, la paraula diferències vol dir que tu tens una melodia que fa... I llavors per diferències fas... fas una variació. Exacte. És el mateix sentit, però tu ho omples de notes. La lletra l'he vist de la peça. La cançó sembla que la vaig sentir alguna vegada, que algú la tocava. Però més o menys seria així, no? Guárdame las vacas, guárdame las Manuel. És una cosa així, més o menys, i ja està. I no té cap transcendència, és absolutament pastoril, del pastor i la pastora. 3 versos més enllà, que és el que estàvem fent. Vale, molt bé. Però bueno. I ara Milan, no? Vostè ja m'entén, sí, no, ara de seguida. Ara acabo, ja tardo. No, fa bé de dir-me, perquè jo m'enrotllo i no paro. I llavors, doncs, el que jo he vist, no sé si vostè estaria d'acord, senyor Conat, però jo el que he vist és que justament les vaques, el tema de les vaques té el mateix tema harmònic que una altra peça que tocarem més tard, que són els Swing Slicks. Sí, no? Ho compartim, no? Llavors, ara jo poso la pregunta. Podria ser que... serà una mica dur, no? I que moltes cançons de Nadal, de les que cantarem d'aquí un mes, també són les mateixes. Vale. Podria ser que hi hagués una peça original de la qual després van embrollar totes aquestes. Aquí és un rellevant que el deixem penjant. En qualsevol cas, és evident que amb aquest esquema harmònic es van fer moltes peces, com ara comentava l'Andreu. Vale, doncs ja que em fa callar, em callo i seguirem després. Milan? Milan.
Vale, comencem amb el bloc dels violistes.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ah, mira, doncs ha anat bé perquè s'està calorant l'home. Que es pensaven que faries una cosa més interessant. Ara el pantolero, no? No, per això s'ha de cobrar més. Ah! Doncs així malament, noi, si penses en això malament. Opa! Bueno, ara se sentirà millor. Tinc el micro aquí, que no l'havia vist, perdona, maco. No t'havia vist. Bueno, no, ja està. Es queden dues peces, d'aquest bloc, això. Ara ja, després hi ha més quaderns. Pavana d'Alexandre. L'aigua sí que la necessito, perquè si no, no puc xerrar. I el meu és xerrar. Els que em coneixeu ja ho sabeu. Bueno, a veure, quin rotllo us fotrem ara? A veure. És que ara la cosa s'anima una mica.
estat ara una mica contemplatius, una mica místics, no? A veure, és que passa el següent. Teniu el programa? Sí. Bueno, sembla que la cosa va seriosa, no? Perquè tenim Dowland, no? Tenim més Dowland, una altra atribució a Dowland, etc. Però, a veure, és que la cosa va per aquí. També quan estàvem assajant, jo li estava dient... En principi estàvem assajant les de Dowland que fèiem abans. I dic, escolta, per què no les canviem? I bueno, vaig dir, a veure, provem aquestes. Quan vam començar a tocar-les, dic, escolta, això és una mica música de taverna. I vam estar d'acord, dic, escolta, això sona una mica de taverna. I a poc em vaig donar compte que no només alguna peça de Dowland era tavernícola, ja sabeu les similituds entre la taverna i la caverna, no? Curiosament s'assemblen les paraules, no? Doncs ens estava sortint una suite de la taverna. I ara us l'explicaré, perquè inclús és que em va inspirar i dic, mira, ja està, tinc tots els personatges. Surten tots els personatges. Va sortir així, diguem-ne, de casualitat, no? Però aquest és el resultat que va sortir. Llavors, us la podeu imaginar. La primera peça, The Round Battle Gallia, que en principi és sobre una batalla. Però, clar, jo vaig pensar, round. No serà que estàvem fent una competició a veure qui bevia més rondes de cervesa? Passa una altra ronda. Bé, si no, clar, és que la música és molt alegre per ser una batalla, també. És que és curiosa. És molt alegre i dius, bueno, doncs escolta, aquí sembla que estiguin celebrant més aviat un St. Patrick's Day que no pas això. Una festa d'octubre a Alemanya, una cosa d'aquestes. Bueno, doncs, us podeu imaginar aquí la gent a la taverna disfrutant el dia de Sant Patrick's o la festa d'octubre a Alemanya. Després, la més... Hi ha algun irlandès a Picaran, Com? Sant Patrick's és Irlanda. Sí, Sant Patrick's és Irlanda. Però el Dowland és anglès. I es tenen una mica de mal rotllet. Aquesta època. Si comencem així, no acabarem mai. Perquè jo amb això també volia explicar una anècdota. Quan vaig estar... He estat amb irlandesos i he estat amb anglesos. Potser ja ho confon, ja em dona tot igual. Però és que, li dic la veritat, miri, jo vaig estar, per exemple, a Wembley. No anava per futbol, No anava per futbol. Anava a un concert, això sí, a l'estadi de Wembley. No, a l'estadi no, a l'arena, al pavelló cobert. Anava a un concert allà. I, bueno, dic, abans d'anar al concert aniré a veure si puc prendre alguna cosa, un te o una cervesa, per exemple, no? I jo ja veia que estava era diumenge també, hi havia moltes coses tancades, però vaig veure en una taverna, precisament, un home que estava allà al davant intentant fer clientela. Quan em va veure em va dir, diu, sí, vés cap a baix que no trobaràs ningú. Dic, home, quin tio més arrogant, no? No, jo vaig seguir i efectivament vaig tornar i quan em va veure què? Dic, tenia raó vostè, senyor. Diu, passi. Mare de Déu, com estava aquella taverna. Jo no he vist mai... A veure, vosaltres heu vist aquests documentals del Japó de fa anys que ficaven a la gent superapretada al metro i que encara apretaven més per ficar-hi més, no? Venia el del metro, no? El que treballava allà i encara apretava més, quin que acabava més. Doncs una cosa així. Quan vaig entrar allà, mare de Déu, quina mà de culs, de cames, de braços, de nassos, de tot. Dic, jo ja és que no sabia quin era el meu cul i quin era el de l'altre. Si allà realment hagueren fet sabeu, una sèrie d'aquestes del Mr. Bean? Doncs això. Jo crec que estava fotent aquelles cares. Déu meu! I dic, mira, me n'oblido perquè no podia arribar a la barra. Si és que havia d'apretar-me allà, mare de Déu. Vaig anar al lavabo. Quan ho vaig aconseguir vaig tornar i dic, espera, marxo, perquè és que això no pot ser. Això va ser una autèntica experiència tavernícola. De caverna, o sigui, d'allà una tribu, allà tots junts i tots barrejats, i no saps què passa, vinga, crits, i meva mare. I llavors em vaig entrar, ostres, que era 17 de març, era el dia de Sant Patrick's.
ostres, el dia de Sant Patrick. Jo per mi que hi havia els irlandesos que vivien a Anglaterra i a Irlanda, que també he estat, també duia irlandès. I happy hour, no? Happy hour. A més, ostres, i tan happy. Bueno, nois, total, que això em va inspirar això, no? Aquesta suite, ja dieu, les dues primeres jo per mi és gent emborratxant-se, podria ser perfecte. Mrs. Winterschamp, jo crec que és la senyora Winter, que ja està animada, comença a ballar sobre la taula i tothom aplaudir-la. Vinga, senyora Winter! Molt bé, animant el cotarro. Després tenim el solo de taulens. Doncs què passa? Quan estan tots borratxos es queda només el llautista tocant. Perquè és l'únic que queda a saber. La resta estan dormint la mona. I com ja és entrada la nit, i canta a continuació el rossinyol. El rossinyol, que és l'únic ocell que canta de nit, ens cantarà. Es fa de dia i surt una cambrera que és molt linda recollint tota la porqueria que han deixat aquells animalots, amb tot el perdó de Déu. Recollint-ho tot, no? La pobra dona que ha de recollir tota la desfeta que han deixat aquella gent. I després, finalment, clar, la cambrera, quan ha recollit tot, malgrat tot, té una esperança. I és que alguna vegada el seu amor la rescati d'aquella vida i tenir una vida millor. I això ho representarem amb els brins de plomons.
sol, perquè ara surt la muy linda recollint tota la resta. El rossinyol també no. Ah, bueno! Bueno, fa joc. Que el rossinyol, amb quantes cerveses s'emborratxa un rossinyol que pesa 30 grams? Jo crec que fàcil. Jo tinc un rossinyol al costat de casa cada nit que canta, que acostumament el pots a veure, i jo la veritat, jo li donaria de beure més, perquè és el que està animat, escolta, tota la nit, imagina't. Aquest sí que fa la trasnotxada. Aquest sí que la fa. Bueno, continuem amb la muy linda.
en què hi ha una teràpia molt bona que consisteix en que un es posi endavant i tothom l'aplaudeixi. Que bé que us trobaria. Ho sento per vosaltres, però jo us deixaria pujar i us quan poseu aplaudir amb la resta, perquè veiéssiu el que és. Moltes gràcies. Sí, no sé si us heu imaginat una mica la història que us he explicat o ja... Jo sí, no importa. No importa. Però és que ara ve de veritat la festa de la cervesa. I ara us volíem animar una miqueta. I volíem intentar com a mínim que participéssiu de la festa. Lamentablement hem demanat cerveses i el lloc no ens porten cerveses, tampoc porten cambreres. Bueno, doncs ens hem de conformar en que aplaudiu. És l'única manera. Llavors, l'última peça, ja veureu, la Gathering Biscuits, que vam veure que volia dir recollint pesos. Pensava que anava a dir una altra cosa. Això, doncs, com collint codonys, una cosa així. Doncs llavors aquí muntarem la festa de la cervesa, l'altra no. Llavors ja us ho explicarem. Ja em veureu a mi per aquí fent vídeo, llavors quan jo us hi digui aplaudir. I després... Les dues peces aquestes, comentació del llibre de Playford. Perdó, que m'havia oblidat que aquí havia de parlar. Perdoneu-me. Aquestes dues peces són un llibre molt divertit que es diu John Playford's Dancing Master. És un llibre de danses, però és un llibre molt curiós perquè explica com es balla. Llavors hi ha la tonada de la dansa i a sota les instruccions. I a més, és un llibre molt bèstia perquè n'hi ha moltes, n'hi ha com 300 o 400, és una barbaritat. I devia tenir molt èxit perquè va tenir successives reedicions. O sigui, una que toquem és de 1.600 no sé què, però 1.700 i gairebé 50 anys després encara n'hi ha una altra. I són peces que, algunes tenen un aire més popular i altres no. La primera peça que toquem és un tema amb variacions, com el Great Sleeps, però el tema és de John Playford. I llavors és d'aquest llibre, no sabem si és d'ell, segurament devia ser l'editor. En aquesta època es feia, hi havia l'editor, recollia les coses, es posava la medalla a ell i ja està, i els drets d'autor, i això no existia. I llavors el saqueig era com habitual, Bueno, com avui dia. Bueno, sí. Ves a l'Esgai, a veure què diuen. A l'Esgai vaig anar una vegada... Tenim drets a Daulen? Vaig anar una vegada i quan em van dir... 1560 ja has passat els drets. Quan em van dir que per aconseguir els drets, per haver que me'n defensessin en cas que em robessin alguna obra meva, per exemple, diu que m'havia de fer soci i havia de pagar la quota. Vaig dir que sentia molt, que no em semblava bé. Però no hi havia Esgai, en aquesta època no hi havia Esgai. No hi havia Esgai. Era una cosa... Paul's Steeple, es diu? Paul's Steeple. Començo amb la primera ronda. Seguim amb rondes, ja m'està demanant que faci la ronda d'acords. Vinga, una ronda d'acords. Vinga.
Doncs en l'última peça, Gathering Peascods, us proposem que participeu. Llavors heu de participar picant de mans. Tothom sap picar de mans? Si no? Molt bé. És que eren petits, home. D'acord. Llavors, ara jo tocaré la melodia i el Quim us ensenyarà a on heu de picar de mans. Sí? Que és un lloc que és lògic, que és un lloc que té un sentit. Quedem que he de fer ningú? Començo així? Després. Primer aplaudeixes, després passem. Vale, molt bé. Atenció, primer toquem a poc perquè sentiu on és. És on acaba la frase, Música, maestro. Molt bé, ara anem a fer-ho més difícil. Aquí veure quantes piles tenim. Molt bé. Llavors farem dos equips. Sí, dos equips. Sí? I llavors el primer equip serà els que quedem en aquesta banda, a la meva, sí? Aquesta banda d'aquí, tots aquests, sí? Sou el primer equip. I la resta sou el segon equip. Sí? I aleshores el joc consisteix en... Heu de picar, aquí on hem indicat, però no tota l'estona, sinó alternativament. No, però senyor Bonat, vostè no ha de seure, els ha de dirigir. Els ha de dirigir, i ara vosaltres a vosaltres. I jo em quedo aquí, i cantant com el... Anem a provar. Després provem tocant jo, a veure si sí, fins a A veure, però posa-li lletra, per això, perquè dir la no... Inventa't una lletra, va. Sí, no, ja la tinc pensada, la lletra. Té a veure amb la cervesa. A veure, aquí és la línia, i més o menys. A què podria ser, per exemple, la lletra podria ser ai, cambrera, posa'm una ronda més que ho vull celebrar. Ja em socaria. Sí o no? A veure. Doncs va, som-hi. Ves, va. Vale. Ai, cambrera, posa'm una ronda més que ho vull celebrar. Ai, cambrera, posa'm una ronda més que ho vull celebrar.
Steeple? Sí, a l'Andreu li fa il·lusió tornar a tocar la Paul's Steeple, doncs fem aquesta, i ja està.